En 2015 les obres de les oficines centrals de Mercadona estaven parades i sense data d'inici. Ara, després de les gestions que hem fet, ja queda poc per acabar-les. En estos dies, com podreu comprovar, s'han iniciat les obres d'urbanització del Centre de Coinnovació de Mercadona, que estarà al costat de les oficines centrals. En total es van urbanitzar 45.000 metres quadrats de terreny per a fer el centre i l'empresa té previst simultanejar les obres d'urbanització dels terrenys amb la construcció de l'edifici de coinnovació. La llicència urbanística per aquesta obra va suposar altre ingrés per a l'Ajuntament de més d'1 milió d'euros. El nostre treball ha permès desbloquejar les obres de les oficines de Mercadona i ara, en pocs mesos, estaran acabades amb les oportunitats que això suposarà per al nostre poble.